Pueden sentar-se, podeu seure. Bona tarda a tots i a totes. Buenas tardes, good afternoon. Sigueu tots benvinguts a l'acte de graduació del curs 2024-2025, el primer en la història de la nostra jove universitat. Avui es fa palès el lema que veieu en el nostre escut, Impetus Maxima Fovit, amb aquesta capacitat sorprenent que té el llatí d'expressar tantes coses en tan poques paraules, de tal manera que és molt difícil trobar una traducció satisfactòria. Podríem dir, la determinació assoleix les més altes fites. En castellano, el ímpetu, la determinación favorece los más altos logros, però nunca nos gustará suficientemente la traducción. Per tant, deixem-la com està. Impetus Maxima Fovit. Con esta convicción, la universidad quiere agradecer a todos los graduados y a sus acompañantes aquí presentes el esfuerzo realizado desplazándose hasta aquí, algunos desde lugares muy distantes a Andorra. El programa de mano que se les ha facilitado incorpora la relación completa de las personas graduadas en los diversos estudios de la universidad. Como podrán ver, dicho programa permite seguir el desarrollo del acto en 3 idiomas y, a la vez, obtener un bonito recuerdo físico de este acto acadèmic. I ja, sense més preàmbul, iniciem aquest acte amb el parlament del doctor Jesús Maria Prujà, canceller i president del Senat Acadèmic de la Universitat. Té la paraula, senyor Prujà.
Benvinguts, benvingudes, bienvenidos, bienvenides. Per mi és un honor ser el primer en parlar en aquest acte que per mi és emotiu d'aquesta universitat que tants anys ens va costar crear. La graduació és l'acte acadèmic a partir del qual es va bastir la institució universitària a Europa a finals del segle XIII. Les grans civilitzacions precedents, tant l'Orient com la d'Occident, van crear els seus centres de formació superior i alguns van tenir gran renom i prestigi, com fou el cas del Museu d'Alexandria. Cercar la saviesa i transmetre-la a les successives generacions no fou un invent medieval, sinó una constant històrica amb segles d'antiguitat. La innovació medieval, però, va transformar aquelles tradicions centenàries, introduint l'acte de graduació al finalitzar el període dels estudis superiors. La universitat, constituïda pels seus doctors, va començar a examinar els estudiants per tal de comprovar si mereixien o no el reconeixement acadèmic de la condició de batxillers o de mestres. Però la seva graduació no era suficient. Calia que els estudiants aprovats obtinguessin una acreditació documental a través del seu grau i que aquesta acreditació tingués un reconeixement social necessari. La solució va ser el pacte amb l'autoritat extrauniversitària, la Cancelleria. Els cancellers dels estudis generals medievals eren unes figures originàries de les escoles catedralícies i tenien com a principal atribució exercir el control sobre l'activitat docent d'aquells centres eclesiàstics, de forma que la seva inclusió en l'arquitectura institucional universitària va resultar plausible, tot i que no del tot pacífica, especialment a Bolonya. El resultat va ser que l'autoritat acadèmica s'encarregaria d'examinar i graduar els estudiants, mentre l'autoritat extraacadèmica, que tant podria ser eclesiàstica com civil, s'encarregaria d'emetre uns títols que anomenaríem llicències, dels quals sorgeix la denominació de llicenciatures, present encara en molts països del món. Aquesta solució ha resultat tan eficaç que ha perdurat fins al present segle XXI. Si observeu els títols universitaris estatals que rebreu, veureu que hi apareix una autoritat civil com a atorgant, que és el Ministeri d'Educació, exercint així les funcions dels cancellers medievals, mentre que el rector de la universitat, amb la seva signatura, dona fe de l'aprovació acadèmica de la persona titulada. 8 segles després, doncs, continuem fidels a una tradició que s'ha adoptat arreu del món. Les llicències universitàries, cal tenir-ho sempre present, són de naturalesa acadèmica. Van néixer com a instrument adreçat únicament a l'habilitació de persones per a la docència superior, la llicència docendi, que avui encara es demana. Mai no es va pensar que es pogués esdevenir una llicència utendi, que habilités per a qualsevol altre exercici professional. Per això, en actes com el d'avui, pertoca fer també una mica de pedagogia i recordar que l'ordenació de l'accés a les professions sempre ha estat una prerrogativa del poder públic i no pas de les universitats. Essent així, permeteu-me que les meves paraules acabin amb una intenció pràctica. Vetlleu per la vostra formació continuada. Vetlleu per la vostra formació continuada. I procureu sempre que el reconeixement acadèmic dels vostres títols gaudeixi també de tots els drets professionals que li corresponguin. Moltes gràcies. Gràcies, doctor Prujà, per les seves alliçonadores paraules. A continuació, intervindrà el padrí de la primera promoció de graduats i graduades de la Universitat Europea, el senyor Ramon Camp, secretari del Consell Superior de la Justícia del Principat d'Andorra. Té la paraula, senyor Camp.
autoritats acadèmiques, graduats, acompanyants, benvinguts, benvingudes, bienvenidos, bienvenides. En primer lloc, un agraïment. Agrair que se m'hagi designat com a padrí d'una promoció molt especial, la primera. Vull agrair-ho de tot cor. Apadrinar graduats universitaris és una activitat que ha tingut una singular evolució històrica. Inicialment, els padrins eren uns acadèmics que avalaven davant els tribunals universitaris aquells candidats que es presentaven per l'obtenció d'un títol de mestre, el qual, i de forma gairebé automàtica, comportava el reconeixement de persona docta o doctor. Els padrins, doncs, eren personals i s'encarregaven de presentar els mèrits acadèmics del seu candidat, comprometent-se públicament en favor seu, en favor del candidat, davant l'acadèmia universitària. Un exemple d'aquesta tradició el trobem en el cas de l'insigne jurista andorrà, Anton Fiter i Rossell, que va ser en el 1748 redactor del Manual d'Igest, peça referent del dret andorrà, que va anar a graduar-se a la Universitat d'Osca, on un parent seu, catedràtic de dret, li va fer de padrí. Aprofito ara per convidar a tots els que no coneixen de primera mà el Principat d'Andorra a fer-ho. Es trobaran en un país modern, en un país amb empenta, en un país amb 800 anys d'història, que en bona part deu la seva existència al dret. Avui en dia, aquesta tradició d'apadrinament personal es conserva encara en les cerimònies dels doctorats honoris causa, mitjançant els quals les universitats reconeixem mèrits cívics sovint força distants dels acadèmics. Això fa que els padrins acostumin a fer afectuosos panegírics per justificar també en un acte públic i solemne la concessió d'un reconeixement doctoral que en realitat és un reconeixement institucional. Però les tradicions evolucionen i en el cas que aquí ens convoca, l'acte de graduació no inclou avaluacions ni defenses i no afecta només una persona, sinó a un col·lectiu d'una promoció d'estudiants. Així doncs, tot i els canvis evolutius, hi ha dues coses que es mantenen. Una d'elles és el caràcter públic de l'acte. Les universitats volen que les graduacions siguin conegudes i reconegudes. Volen que els seus graduats tinguin un moment de solemnitat, amb un ritu centenari que els faci conscients del pas donat. I volen també que la seva alegria sigui reconeguda i participada. Vol dir, participar, en aquest cas, vol dir fer partíceps d'una alegria que, com va dir Sant Agustí, un advocat, no oblideu, només pot ser duradora si és compartida. Tots els aquí presents participem de l'alegria i ho fem, i al fer-ho ho multipliquem. Li donem la dimensió social que només en un acte públic es pot assolir. Penseu en aquells dies no tan llunyans de la pandèmia, quan moltes promocions de graduats es van veure obligats a reunir-se a través d'internet, perquè no hi havia altra manera. La voluntat de fer l'acte, de preservar la tradició, malgrat tots els elements, no podia generar una alegria comparable, compartida, a la que ens dona estar aquí tots junts en aquest capvespre estival, tot i que plou, però és estiu també, i en una seu tan magnífica com la que estem avui. Els padrins d'avui no ens cal defensar a ningú. Les nostres funcions, però, com es pot comprovar, han canviat sensiblement. Tots heu demostrat ja els vostres coneixements i competències. Teniu, per tant, el dret a rebre la legítima compensació, que no és altra que el diploma universitari que ho acredita. El padrí que us parla, doncs, el que li pertoca és donar fe dels vostres mèrits, felicitar-vos, encoratjar-vos,
a seguir estudiant sempre, com fa un moment es deia, i sobretot recordar-vos que l'autèntic revers del títol obtingut és la responsabilitat social que a partir d'avui assumiu. En aquest sentit, us demano que en la vostra activitat professional tingueu cura de la paraula, com a expressió del respecte verbal que s'ha de tenir cap als altres i que és l'avantsala de tots els respectes. Us demano que penseu més amb el nosaltres, primera persona al plural, que amb el jo, primera persona al singular. I finalment us demano que els valors que ens fan ser persones els tinguem sempre presents. Moltes gràcies per la vostra atenció i enhorabona a tots i a totes. Moltes gràcies, senyor Camp, per les seves carinyoses paraules. Tot seguit, en representació dels graduats i graduades de la primera promoció de la Universitat Europea, té la paraula la senyora Francisca Hernández Recabarren, graduada en Humanitats, que ha vingut als Pirineus des dels Andes chilens. Señora Hernández Recabarren, déjeme que le diga que los niños de mi promoción, de mis años, de mi generación, veíamos con fruición en televisión la serie Marco de los Apeninos a los Andes, que era la versión en dibujos animados de la novela de Amichis. Usted ha hecho el trayecto al revés, de los Andes chilenos, no exactamente a los Apeninos, sino a los Pirineos. Muchas gracias, es su turno. Buenas tardes. Representar significa, en primera instancia, hacer presente a alguien que no está o no puede estar. Esta labor la hacemos muy a menudo a lo largo de la vida, tanto en asuntos privados como públicos. Es en esta normalidad los que representan adquieren una condición especial, ligada a derechos y obligaciones que no siempre han tenido un reconocimiento público. La representación que me ha sido otorgada en este acto académico podría ser un buen ejemplo de este sentido. El colectivo de personas que hoy celebramos la graduación es bien plural. Hay juristas, economistas, filólogos, tecnólogos y, como corresponde a una universidad que se precie, graduados de la histórica Facultad de Artes y Humanidades. Nos corresponde a nosotros el derecho de representar el conjunto de la promoción universitaria, justificada, por tanto, en virtud de la tradición secular, la representación asumida. Corresponde que les haga llegar unas palabras que representan a la vez nuestra pluralidad y nuestra unidad universitaria. Palabras que espero reúnan y contengan el agradecimiento a autoridades y familiares, reúnan y resuman contenidos académicos como experiencias en la formación de personas con inquietudes, historias, vivencias laborales, diversas responsabilidades, como así las causas del porqué, la determinación de seguir estudiando, como el espíritu de ser de orígenes culturales tan diversos y logren aunar la felicidad de titularse conociendo los desafíos que ello implica. Todo lo anterior sabiendo que estamos celebrando y cerrando con este acto, un capítulo que será la constatación, el puntapié inicial de nuevas y más complejas aventuras que significó el cierre de la licenciatura en las vías de cada uno y singularmente en la mía en particular. En primer lugar, agradecer su acompañamiento hoy aquí. Desplazarse hasta el Principado de Andorra es sin duda algo gratificante, pero que exige esfuerzo. Su presencia demuestra tanto la consideración que otorgan al acto académico como el afecto que nos dispensa. Confiamos estar a la altura de tanta estima. El agradecimiento se extiende, como no podría ser de otra manera, a todo el personal académico de la universidad que nos ha acompañado en este largo viaje hasta la graduación. Su dedicación y entusiasmo ha sido decisivo para superar tanto las dificultades generales de la enseñanza como las particulares de la formación virtual. Es necesario mencionar un hecho que nos unirá para siempre a todos los graduados de hoy. Somos la primera promoción
de la historia de la Universidad Europea del Principado de Andorra, una institución con un modelo de docente disruptivo, diseñado pensando en las personas que hemos querido adquirir una formación superior, mientras atendíamos obligaciones familiares, laborales y sociales. La prueba de su éxito es nuestra graduación y por este motivo les convocamos a todos a celebrarla. Quisiera, para ir finalizando, hacer un llamado a cada uno de los aquí presentes y a nuestra universidad, de la mano de Amanda Labarca, docente, escritora y activista feminista chilena, a creer en la educación debe tener un contenido que promueva el sentido de la trascendencia en los estudiantes, que les permita superar la lógica de vivir el día a día y tomar su lugar en el universo y la humanidad. Para acabar, cito a uno de los grandes intelectuales europeos del siglo XXI, al Papa Benedicto XVI, en su discurso sobre fe, razón y universidad en la Universidad de Ratisbona en el año 2006, tener, abro comillas, la valentía para abrirse a la amplitud de la razón y no la negación de su grandeza, a esta amplitud de la razón a la que nos invitamos a todos nuestros socios en el diálogo entre culturas. Redescubrirlo constantemente es la gran tarea de la universidad, cierro comillas, y creo fehacientemente también tarea de cada una y cada uno de los recién titulados. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Hernández Recabarren, por sus afectuoses palabres. A continuació, procedirem a la imposició de les beques als graduats i graduades del Col·legi Universitari Layret presents avui a la sala, els que hagin pogut venir. Els cridaré per grups de 4. Senyora Ainhoa Varela, senyora Alba García, senyora Alicia Zafra, senyor Bernat Noel Tifón. Senyora Clara Octavia Serés, senyora Francisca Verónica Hernández, senyor Gregorio Jesús Alcalá, senyor Joan Capdevila.
senyor Joaquim Gómez, senyora Laura Rubio, senyor Miquel Domínguez, senyora Mònica Jiménez. Senyora Mònica Nieto, senyora Mònica Pardina, senyora Montserrat Fernández, senyora Pamela Belén Machalinski. Senyor Patricio Sánchez, senyora Rocío González, senyor Santiago Ojeda, senyor Sebastià Feliu. Puja. Qui falta? Com? Ha vingut al final. Pot anar a pujar també el senyor Diego Sánchez. Puja. On està? No. Me dicen que se han incorporado un poquito más tarde señores Diego Sánchez y Laia Junyent. ¿Es així? ¿No?
Susto. Si vienen desaparellats, sempre és el que queda al centre. Vale. I tu fa el rector i el Ramon Camp. No sé com... A continuació, procedirem a la imposició de les beques als diplomats i diplomades de l'Institut Lafayette i de Centella. També els cridarem en grups de 4. Aitor Alarcón, senyor Aitor Alarcón, senyor Juan Sebastián Ariza, senyor Carlos Becker, senyor Miquel Castillejos. Señora Maravillas Expósito, señora Olga Gómez, señora María del Socorro Hernández, señora María Celia Marcos. Señora Betsy Mariela Pocca, señor Albert Moreno, señora Luisa María Muñoz, señor Francisco Pulido.
senyora Aurora Rodríguez, senyor Àlex Rodríguez, senyor Juan José Salcedo. Algú més? Em diuen que s'han incorporat una miqueta tard, hauran tingut algun problema, el senyor Sergio Martínez i el senyor José Luis Arranz, del Col·legi Universitari Leiret. A continuació, el canceller de la Universitat Europea, doctor Jesús Prujà, procedirà a la imposició de la medalla doctoral al primer doctor de la universitat, el doctor Jaume Barcons, de la Facultat de Dret. Doctor Barcons, sisplau, si és tan amable de pujar. Tot seguit, el director de l'Agència de Qualitat Universitària d'Andorra, el doctor Isaac Galobardes, procedirà a la imposició de la medalla doctoral al doctor Xavier Fantova, de la Facultat d'Arts i Humanitats. Doctor Fantova, sisplau, si vol pujar. I, finalment, hi ha alguna persona més? Suposo que és difícil arribar a Andorra. Ha arribat un alumne més, el senyor Jordi Reguant, de l'Institut Lafayette, Centella. Vaig arribar ahir.
No, ara el doctor Noguero. Sí, però vull dir que no. Tots els alumnes estan, sí? Que n'ha faltat algú, però ja s'entén, no?, que és complicat. D'acord. Doncs, finalment, per acabar, el doctor Antoni Noguero, rector de la nostra universitat, de la Universitat Europea, procedirà amb el seu Parlament a la cloenda de l'acte. Té la paraula, doctor Noguero. És una paraula ben present aquest any 2025 i en el dia d'avui el seu ús resulta del tot oportú, graduar-se. La universitat no suposa jubilar-se exactament, però sí que animar a jubilar-hi, permetent l'expressió que per excel·lència vol dir goig i alegria. Tenim tots plegats moltes raons per estar jubilosos en un cap vespre com el d'avui, i un marc tan solemne. Sou la primera promoció de graduats de la Universitat Europea i aquest fet resulta per si mateix irrepetible. Unes malaurades circumstàncies laurelianes ens van obligar a ajornar-lo, però en cap cas renunciar-hi. El camí no ha estat fàcil, però en cap moment ens ha faltat la fe en la nostra capacitat per dur-lo a terme. La fe és una virtut, una força que podem projectar també vers els projectes del futur i per això hem de cuidar sempre que ens permet fer coses perilloses. Però no podem passar per ara que com volem ser de tot fidels ens podem convertir en persones receloses del canvi, temeroses del risc. La vida és un moment i si ens separem una idea immutable correm el perill de cara a la guifina d'un museu. Les universitats, malgrat el que pensi molta gent, no són bombolles aïllades a la societat. Des del primer moment de la nostra història hem estat al servei de la societat. La nostra missió és contribuir al bé comú i per això ens hem adaptat sempre a les seves necessitats. L'amor a la ciència, que és la càritas dels universitaris, es projecta vers el món i gaudeix amb els seus èxits. Però també és cert que quan vol respondre a tantes crides, sovint es mouen totes direccions, que a la llarga es fa insostenible. I aleshores és quan els resultats són pobres, directament negatius, quan apareix, sens dubte, l'ombra del desànim. Ni la Fide ni la Càritas són suficients quan van soles. Vosaltres en sou la prova. L'esforç esmerçat en els vostres estudis ha obligat i també ha obtingut l'èxit gràcies a la vostra capacitat de seguir fidelment els ensenyaments i de fer-ho mantenint el nord de la vostra atenció vital, de fugir el desànim que sempre està igual. Si us preguntem com ho heu aconseguit, no dubteu en respondre que la clau de l'èxit ha estat sempre la tercera de les virtuts humanes, potser la més sorprenent, aquella que ens fa confiar en un futur millor, malgrat les decepcions del passat i del present. L'esperança, que és la font d'on raixa la motivació, és el ciment amb què vestim el nostre edifici vital. L'espès és el veritable combustible de les nostres il·lusions i tant és si ens tillen d'il·lusos. Arribat avui, les tres forces unides manifesten la seva incontestable victòria. Per la vostra part, terrible, per la nostra, perquè la Universitat Europea ha tingut fe en vosaltres i en la vostra capacitat, disponibilitat i motivació, perquè són les tres potes que sostenen una aventura tan personal i meritòria com és la de fer estudiants universitaris. Per acabar, només us vull deixar dit que tingueu sempre present que la graduació universitària ha comportat des dels seus orígens una responsabilitat social especial indifugible. En un món sempre convuls, a nosaltres ens pertoca donar raó i llum com aquell far sempre, Sant Peter, que va descriure Joyce al seu llibre Ulisses. Penseu que la universitat es va crear al segle XIII. Moltes gràcies.
habitus, nos habitus. Viva la academia, viva profesores, viva la academia, viva profesores, viva el membro Livet, viva el membro Livet, sempre sitin flore, sempre sitin Em diuen que podríeu pujar tots els graduats a fer-vos una foto de grup amb els membres de la mesa. D'acord? ¿Sí? Podríais subir todos, los graduados podrían probar a hacerse una foto porque como ha venido poca gente, pues creo que se podría hacer una bonita foto de grupo. Bueno, els autors també que pugin, els que pugin, sí, home, sí. Som 54. A ver, espera. ¿Sí? También podrían subir los doctores.